Estem aquí al set de Lessons in Love on Violence. Tenim 7 canvis d'un minut a un minut 20, entrem 25 tècnics a escena i aquestes 25 persones fent els canvis superràpid. De fet, és com una coreografia de ballet, però tècnica. És molt important que tot l'equip tècnic siguin sempre els mateixos. Per què? Perquè són canvis molt ràpid i la mateixa persona ha de fer sempre el mateix. És una coproducció entre la Royal Opera House, Teatre Real, Amsterdam, Hamburg, tenim diversos, i això condiciona el muntatge, perquè hi capiga a tots els teatres que coprodueixen. Una proposta escènica que per nosaltres ha sigut un repte.